escala porque perdón otra vez no estoy. Seret, crec. Seret, Arquiris. Són de Seret, sí. Segur que ho faran. Sabrem. I tu vas?
banc, capa. Sí, és que fa per aixecar-lo. Ja. Aquesta és maca. És maca la cervesa. Sí. I això què em passa, aquest vídeo? Penjo al YouTube, Ah, sí? Tu, Sí, que el meu comentat o què? Del meu canal en total en tinc 180. Sí? Sí, perquè fa poc no vaig fer. Tinc el link de l'institut i un projecte abans d'informàtica. I ara em penjaré un altre de jo no m'he tocant la guitarra. Jo és que després d'anaria tot entegada. El Canó de Palamós, sardana de punts lliures.